agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Ádamo te ponemos a 1000. Y es que desde Ádamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Ádamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000. Estem a l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Per què? Perquè arriba el temps de magazín, així a Telesafor. Molt bona vesprada. Ahir es va inaugurar, ja està oberta, la tercera cita amb Fira Mercat Gandia. Una tercera cita que està centrada en el sector de la immobiliària. Compra, venda, promocions, ofertes residencials, vivendes de protecció oficial, lloguer. Un ampli ventall de l'oferta que podem disfrutar en Fira Mercat Gandia centrada en la immobiliària, diem la tercera. Estem a l'Equador d'esta oferta, d'esta nova edició de Fira Mercat Gandia. Es va inaugurar ahir i continua oberta durant tot el dia d'avui i demà dissabte també poden acudir tant de matí com de vesprada i disfrutar de Fira Mercat Gandia centrada en la immobiliària. Nosaltres estiguem ahir en la seva inauguració. Ahí està. Assistem en Fira Mercat Gandia, en la plaça Prado, i és que ja està oberta la fira dedicada al sector de la immobiliària. Bé, bueno, l'espai està completament replet d'aquestes empreses que es dediquen a fer-nos l'accés a una vivenda, a trobar la vivenda ideal, és objectiu fer-lo més que fàcil. Anem a conèixer alguns dels estants participants empresaris, però la primera parada la tenim amb el màxim responsable polític de l'Ajuntament de Gandia de que tot això siga possible, el regidor de Polítiques Econòmiques, com és, Ferran Martínez. Hola de nou. Hola de nou, és veritat. Ja, sí, sí. Parlem de Fira Mercat Gandia de nou, esta nova cita dedicada al sector de la immobiliària, que la veritat és que torna a ser un èxit per l'interès demostrat per estar així ja en esta fira. No? Sí, sí, la veritat és que esta és la tercera edició, però és la segona d'aquestes fires que denominem més tècniques. La primera va ser la setmana passada a Reforma i va ser un absolut èxit, és a dir, èxit perquè la gent ve, la gent que li interessa, ve i troba solucions. En aquest cas, a les seues necessitats, òbviament. En aquest cas, jo crec que serà més encara. Per què? Perquè tenim 28 expositors, 28 agències que abarquen totes les qüestions referides a l'àrea immobiliària, és a dir, compra, venda, lloguer, financiació, tassacions i després tots els segments, tant de vivienda com vivienda unifamiliar, piso, xalet, i després també locals, solars, oficines, o sigui, tenim tota la gamma que pots imaginar-te tant de sectors com d'ubicacions que jo crec que estan en disposició de cobrir les necessitats de tot aquell que vinga. I a més, estem parlant d'un sector, Ferran, molt potent, amb un pes específic important en l'activitat econòmica que es genera en Gandia, en la resta de la comarca, per l'interès que té
En este cas parlem de Gandia, la ciutat de Gandia, per a fer una inversió, en este cas, en una vivenda. Així és, així és. És a dir, és un sector, com tots sabem, importantíssim, i a més de pujada, no? Vull dir, crec que ho hem muntat en el moment exacte, perquè en aquests moments sí que és veritat que està fluixejant no la demanda, l'oferta. Precisament, si hi existís un problema, que no és tal, la veritat és que el problema seria, com ocorreix en altres sectors del comerç, que fluixejarà la demanda, però així la demanda és forta, és a dir, hi ha molta gent que està pensant en canviar de casa o en siga en format de compra o de lloguer, i la veritat és que la pròpia pandèmia pues, ens ha portat, els tancaments que hem patit, pues, ens ha portat a replantejar-nos moltes coses, no? I, igual que la fira de la setmana passada de reformes, sí, també venia a solucionar replantejaments de modos de vida en la vivienda i tal, en este cas també no tant en reforma com en canvi, no? És a dir, de vivienda. Per això pensem que serà tot un èxit. A més, s'ho han currat, perquè tenen ofertes interessantíssimes i després damunt han fet una promoció que és fantàstica, vull dir, de totes les persones que assistisquen i complimenten quatre dates molt, molt senzills, és a dir, participen en un sorteig de dos creuers, millor dir, d'un creuer per a dues persones. Fantàstic. Efectivament, jo pensé que damunt és una ocasió de dir, a més de poder satisfaure les teves necessitats des del punt de vista immobiliari, damunt pots tindre l'opció de guanyar unes vacances, doncs escolta, sí. Fantàstic, clar. Sí. Venim així, disfrutem, a més estem en ple centre històric de la ciutat de Gandia, en la plaça Prado, trobem aquella vivenda que estem buscant a un preu més que raonable i atractiu, i damunt es podem emportar un premi. Efectivament. És però atractiu per al client. Sí, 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 sí. I convidar, no? Convidar a la gent. I jo crec, com t'he dit, que serà un èxit com el de la setmana passada. És el nivell de satisfacció va ser màxim la setmana passada. Curiosament, jo ho estic dient en tots els puestos, la setmana passada, en aquest nou format de fires tècniques, que estan, diríem, les quatre estes que ens queden, esta i les tres que ens queden de la tercera edició, sí. Resulta que se dona la situació paradògica de que és la fira, la de reformes, que menys se'n va a llaure, i la fira on els nivells de satisfacció, tant dels expositors com dels visitants, va ser la màxima. La qual cosa, molt ratifica en el criteri que van fer de buscar fires on la massificació no fora en condicions... Clients molt detallats. Claro, la gent que ve, i ve interessada, és a dir, si hi havia moments en els quals tu veies que no hi havia massa gent, però tots els expositors tenien ocupats fent oferta, no? I que d'això es tracta al final, en fi, de contribuir, com dic, a la promoció, de, en aquest cas, del sector immobiliari, però de tots els sectors del comerç de la ciutat i de serveis, clar. Recordem, la gent està veient este programa, escoltant, quan ja està inaugurat, dijous s'inaugura, divendres obert i dissabte obert durant tot el dia. Efectivament, sí, en els horaris habituals, és a dir, 10:30 a 2, 5 a 8:30, és a dir, la vesprà. I, bueno, i així els esperem a tots. Jo crec que... Sí, se n'aniran contents. Molt bé, vinga. Ferran Martínez, moltes gràcies, a disfrutar. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i seguir, perquè això no fem més que començar, anem a mostrar alguns dels estants, i si és que anem a fer un breu recorregut per algun dels estants d'esta fira dedicada al sector de la immobiliària. Comencem este breu recorregut per aquesta fira Mercat Gandia dedicada, ja saben, esta edició, a la sector de la immobiliària. Soluciones Inmobiliaria, és un exemple. Així tenim a responsables, perdoneu que vos moleste, hola. Soluciones Inmobiliaria, tenim amb nosaltres Ariadna Llodrà i a Benjamín Llodrà. Buenas tardes. Buenas vespre. Buenas vespre. Buenas vespre. Buenas vespre. Bueno, Soluciones Inmobiliaria, quant de temps porta l'empresa en el sector de la immobiliària, més o menys? Porta uns 15 anys en el sector i ara jo he portat uns 15 anys i ara la meva filla és la que agarra el testic per a seguir. Queden bones mans l'empresa. La vostra oferta, suposa que diferents tipus de vivenda, diferents tipus de format, lloguer, compra... Comentem-nos una miqueta, què és el que podem trobar. Nosaltres tenim diferents tipus, tenim alquiler, compra, tenim financiació i col·laborem amb les primeres empreses d'Espanya, tant d'alarmes com reformes, o sigui, podeu trobar qualsevol cosa en la nostra oficina.
Si vos sembla, anem caminant per ací, perquè és una bona... Anem per ací. És una bona oportunitat, suposa, estar ací, mostrar-se, és un aparador important i molt encertada aquesta idea, no?, de mostrar la professionalitat que n'hi ha, perquè estem parlant d'una fira tècnica, en aquest cas. Ens han donat una gran oportunitat, que estem molt agraïts a l'Ajuntament i a Fira Mercat, per a deixar-nos, donar-nos molta visibilitat. Tu eres, se te ve una persona jove. Sí. El tema de la immobiliària, esteu vivint un moment, podríem dir, dolç en el sector? Jo crec que sí, jo crec que ara mateix estem en un bon moment i després de tanta crisi, després de lo que hem passat en el Covid, la gent vol eixir, la gent vol viure, la gent vol canviar de vivenda perquè s'han vist tancats. Aleshores, és un bon moment. Ah. I tant per a invertir, com per a comprar, com per a vendre. Aprofitar el moment. Sí, clar, sí. Doncs bé, ja hem fet el recorregut. Anem a parlar amb un company, Marc Blau, que clar, tenim així amb nosaltres, a Víctor, en avant. Molt bona esperada, moltes gràcies. Bueno, Marc Blau, Víctor, no podia faltar Marc Blau en esta fira tècnica, per a deixar ben clar que el sector de l'immobiliària en Gandia té molt a dir. Sí, clar, evidentment, diguem, estem durant uns anys... Hem estat patint tota la crisi del sector immobiliari, que costava, com tot el món sap, la crisi del sector del immobiliari pues, ha sigut molt gran i molt llarga. Sí. Quan ja apareixia que estàvem eixint, desgraciadament va arribar el Covid i una altra vegada va ser una miqueta la puntilla. Entonces, estos actes el que fan és un poc donar-nos una miqueta d'aire. Enguany és de veres que ja s'ha notat una miqueta de recuperació i entonces creguem que és el moment per a dir olvidem-nos el passat i empecem una nova etapa con ánimo, alegria i és el moment que la gent es comença ja a decidir la compra de viviendes i buscar i establir-se ja de manera definitiva, tant en la vivenda com en el lloguer, evidentment. Víctor, és important, estem parlant d'una inversió important per part del client, s'ha de tenir clar, molt clara la idea d'allò que es busca, però això és important acudir a professionals experts, com és el cas de Marc Blau, expertos immobiliarios, des de 1983, ha sigut apartamentos, pisos, cases, solares, naves, locales rústicos, alquiler vacacional, de locales, de viviendas, sempre doneu el consell professional per a adaptar-vos al que vol el client. Al que vol, vamos, el client, el que nosaltres entenem més que anar a fer visites, el que ens interessa és captar les necessitats del client, saber exactament el que vol, les seues prioritats quines són, i a partir d'ahí posar en marxa el nostre coneixement del sector, on pot trobar, qui pot tindre aquest tipus de producte. Nosaltres treballem molt en el que és el compartir el producte per a donar-li major... servici al client i sobretot buscar la satisfacció final, és a dir, ¿qué estás buscando? Pues estoy buscando una vivienda de 3 habitaciones que me gustaría que estuviera en la zona de República Argentina, principio y tal, y tengo un presupuesto metido. Y automáticamente nosotros le podemos oferir una carta, prou oberta, una posibilidad a lo mejor de realizar 5 o 6 visites indiferentment de que siga producte nostre com producte d'un company. Lo que fem és la búsqueda del producte per intentar trobar el que ells estan desitjant trobar. Que estigui satisfet el client. Sí, és, ni més ni menys. Víctor, moltes gràcies i a disfrutar d'esta fira tècnica de la immobiliària. Gràcies a vosaltres, com sempre. Gràcies. Val, seguim nosaltres. Si sembla, anem a passar per aquesta part, perquè estem en la part coberta de la plaça Prado, on sol tindre desenvolupar-se, excepte la primera, que va ser la d'Aulet, a l'exterior, per allò de no tindre suficient aforament per atendre a totes les persones que volien participar, totes les empreses, però ha tornat a aquest espai. Baixostre, així veiem, en tot aquest costat, veiem diferents immobiliàries que estan exposades baix el nom d'una nova marca, com és MLS Gandia i la Safor Associació Immobiliària. Així és que anem a conèixer un poc més aquesta nova marca que tenim així en el sector de la immobiliària. Per exemple, parlem amb Marisol. Marisol, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, hablamos contigo, Ribes Sevillar Construcciones SL, inmobiliaria. Una de ellas. Es una de las inmobiliarias que formáis parte de esta nueva marca. Sí. Sois sobre 20... 21. Somos 21 inmobiliarias y trabajamos todas en exclusiva. Nuestro objetivo es, al trabajar en exclusiva y tantas inmobiliarias, compartimos las viviendas todos nosotros. Aceleramos el proceso de venta debido a que somos tantos y si no lo
lo que tiene uno lo busca el otro, no lo tiene, buscamos. Compartís todas las demandas que tenéis como inmobiliaria independiente. Como exclusiva. Nuestro objetivo común es conseguir la mayor cantidad de exclusivas para acelerar la venta y a la vez conseguir el mejor precio, tanto para vendedor como para comprador. Satisfacción para todo, para ambas partes. Las dos partes están contentas. Marisol, muchos años en este sector, un sector que ha sufrido subidas, bajadas, pero que mantiene. Sí, en el año 2007 ya sabéis todos que caímos todos en picado, pero a partir del 2013 la cosa cambió, mejoró y ahora en estos momentos yo creo que está muchísimo mejor. Perfecto, pues nos quedamos con esa nueva marca, MLS Gandia Lasafor, asociación inmobiliaria. Que la gente acuda, ¿no? Les invitamos que acudan porque esto se puede aprovechar. Yo creo que sí, tanto los de Gandía como los de Lasafor. Yo creo que les va a venir muy bien. Son muchas personas de fuera de Gandía, del resto de la comarca y de fuera de la comarca que aprovechan. En este caso estamos hablando de una feria completamente técnica. Aquí se va a generar, suponemos, en estas mesas muchos negocios. Esperemos que se cierren muchos contratos. Sí, eso esperamos. Gracias, Marisol. Muchas gracias. Gracias. Pues ya nos saltes ya el punto final UFM en esta fantástica fira técnica. Recuerden que están viéndonos en la segunda jornada, es va a inaugurar a ir dijous, así es que avui durant tot el dia matí vesprada i demà dissabte també poden aprofitar per a deixar-se caure per esta fira Mercat Gandia. Recorden estar així en la plaça Prado. Immobiliàries per a trobar el tipus de vivenda en el format que vulguin, de ben segur que així troben el que estan buscant. Així és que vinguin a disfrutar i a aprofitar esta fira immobiliària en Fira Mercat Gandia. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona. La convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Avui ens trobem ací a la muntanyeta del Calvari de Beniopa, que la podríem batejar com un jardí botànic de plantes aromàtiques i medicinals, prou desconegut per la resta de població de Gandia. La gent de Beniopa sí que hem vingut ací a jugar des de menús i encara la població de Beniopa ve a passar ratos per ací, en uns bancs que hi ha, disfrutar una miqueta de la muntanya. La resta de Gandia, i això que estem ben a prop, no sol acudir massa a aquest lloc, quan ja dic, és un paradís per a la gent que li pugui agradar les plantes aromàtiques i les medicinals. Avui no va parlar d'unes plantes aromàtiques típiques de l'ús tradicional de les nostres comarques, de Beniopa i de la resta de pobles, que no són altres que del timó, timonet, farigola, frígola, una planta que té molts noms i molts usos també. Una planta, diguem-ne, magnífica com a medicinal, una planta tònica, una planta digestiva, una planta desinfectant de ferides, antisèptica en general. El mateix podríem dir de la seva germana, l'herba d'olives, o sejolida, saboritja, té diferents noms també. I, per últim, pot ser la més coneguda a les nostres comarques, per ser la que s'utilitza per a fer les salmorres, és la pebrella. Qualsevol de les tres la podríem utilitzar en la cuina casolana, tot i que no hi ha una costum excessiva, però per a aromatitzar plats de carn, sobretot la pebrella i el timó, carns torrades o gaspatxos, es pot utilitzar ben bé. La sejolida, per exemple, va molt bé també per a adobar peixos, sobretot tonyina, i això, cassoles de bunyítol. És una planta que li dona un toc especial. Les plantes aromàtiques, ja dic que així a Beniopa, simplement que fem un passeig
i podíem arreplegar-ne. Hem de recordar que per arreplegar plantes aromàtiques no val pegar un estiró i endur-te-la, sinó que haurien de vindre en unes tisoretes de podar, o en unes tisores qualsevol, i anar tallant la mateta de tal manera que no l'arrenquem, que queden les arrels ahí i li podem donar l'oportunitat de que rebrote i l'any següent pues, continuar tenint plantes. Tot i que les plantes les podem utilitzar simplement trencant trossets o les fulletes i escampant-les per damunt de la cartorrada o si fem un gazpacho o, per damunt de l'ensalada, una manera fàcil d'utilitzar-la és preparant una sal aromàtica. Per preparar una sal aromàtica no caldrà més que ara agafar qualsevol de les plantes, per exemple la pebrella, assecar-la, quan la planta està seca, extreure les fulletes, intentar que no entren cap branqueta i amb un moliner de cafè manual o bé avui en dia que hi ha estos elèctrics que funcionen molt bé, anar a posar la planta seca dins i pegar unes passadetes de molí, moldre les fulles, ja dic que tant de la pebrella com de la sallolida, com del timonet, però també podríem fer-la amb una menta, amb romer, amb Maria Lluïsa, la planta que ens agradara. Podem fer fàcilment una planta, una sal aromatitzant. Ja tenim la pebrella aixafada i el que hauríem de fer és, en un potet, mesclar la sal amb la pols que hem triturat, en el molinet, en el molinet elèctric o bé en el molinet manual, cadascú el que tinga en casa. El molinet d'estos val ben poc, no sé si val 10 o 12 o 15 euros, com a molt en podem trobar. Bé, les quantitats de sal i de planta ja van una miqueta al gust del consumidor. El que no li agrada un sabor excessivament fort, posarà menys quantitat. I el que li agrada aquest sabor rústic, aquest sabor diguem-ne de muntanya, de camp, pot posar-ne una miqueta més. Amb aquesta sal, això podem fer, salar les amanides, els gazpachos, qualsevol tipus de menjar, la cartorrada, i per exemple podem, o la mateixa planta triturada, sense sal o amb una miqueta de sal menor, la podem utilitzar per a fer hamburgueses casolanes i també per a fer figatells, diguem-ne, amb un sabor diferenciat i amb un sabor nostre, no? Un sabor de muntanya, de camp i tradicional. El gust de pebrella el portem una miqueta en el nostre ADN com a saforencs i el, pues això, menjar penques o tomàquets verdes o pebres verds o raïm de pastor i sobretot olives en salmorra en el sabor de la pebrella, pues ens torna a portar a vells temps que, bueno, no sé si eren més o menys feliços, però eren altres temps i la gent pues, vivia d'una altra manera. Hem de recuperar aquelles tradicions i que no es perden. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona, la convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona! Cien megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Ádamo te ponemos a 1000. Y es que desde Ádamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, El juego del calamar, que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Ádamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000. Agricultor,
En Agrosafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of the Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.